La Pirinexus és una ruta cicloturística que surt de Girona, passa per Olot, Camprodon, el sud de França, la Jonquera, la Costa Brava i torna a Girona. I aquest any, amb una colla d'amics, hem decidit fer-la de nit des de Girona. És un punt més fer-la de nit, ja que tot el que tu tens predisposat a veure canvia totalment, perquè de nit tot és diferent, és tot sensacions, tots els sorolls diferents, és molt emocionant fer-la de nit. Aquesta vegada ens ha enganxat la pluja pujant Coll d'Ares i hem esperat, decidit, i hi ha hagut una mica d'indecisió, però al final ens hem atrevit a continuar i ha sortit rodó. Fer la Pirinexus de nit és una aventura. Quan hi estàs posat la pateixes molt, però quan arribes aquí amb una cervesa a la mà i veus tot el que has fet de nit, ho valores molt.